damunt valls encoixinades. Les fulles alcen frescor i aixequen ventalls de gràcia. Cortinatges de perfum, cortesies tremolades. L'oratge pinta perfils de caramel dins l'oratge. El perfil se m'ha esbutllat i tinc l'ombra que ha girada. El sucre de l'aire em fa pessigolles a la cara, amb confitures de flor i xarops d'esgarrifant-se. Unes cuixes de marquesa en repassen l'espinada. Quan el setí es torna gel, sembla que es faci de flam. El vicari compareix, amb un vas de llet glaçada. La suor de les aixelles li travessa la sotana. El vent juga amb el molí i amb la rosa desclosa.